Un Nadal excepcional. El fred havia arribat i les festes de Nadal eren a tocar. Com cada any per aquestes dates, en Fumera i la Baixira, presidenta de l'Associació de Patges i Patgeses, es posaven al dia. Resulta que amb tot això del coronavirus, els nens i les nenes tenien una pila d'incògnites. N'hi havia que es preguntaven si hi hauria cavalcada. D'altres volien saber com s'ho farien per fer arribar les cartes que havien escrit. Si les enviaven per correu, quina adreça hi havien de posar al sobre? En Fumera, que tot ho veu, s'havia fixat que en algunes cases tenien un gel hidroalcohòlic a punt per deixar-lo al costat de la llet amb galetes i de l'aigua per als rens i els camells. Aquell havia estat un any excepcional i es veia venir que les festes també ho serien. Van decidir convocar una reunió urgent aquell mateix vespre. La Baixira teclejava decidida a l'ordinador, explicant la situació i compartint l'enllaç per convidar-hi a tothom. Va obrir la plataforma i es va esperar. Les primeres d'entrar-hi van ser les 3 reines magues, que estaven encantades amb aquella trobada. Les van seguir el Tió i el rei Baltasar. L'un darrere l'altre va anar-hi arribant tothom. Al Pol Nord, va explicar el Pare Noel, feia setmanes que rebien cartes d'arreu del món i a totes s'hi feien les mateixes preguntes. L'Olenzero i la Mari Domingui s'havien apuntat a un curs d'aquells en línia per aprendre a fer anar les noves tecnologies i així, si calia, les utilitzarien amb els nens i les nenes del País Basc. Els reis d'Orient, en canvi, es decantaven més per la màgia. Amb cartes o sense, sempre sabien què volia cada infant. La bruixa Befana explicava que a Itàlia les havien passat di tutti colori i l'actitud dei bambini havia estat sempre exemplar. Tothom hi va estar d'acord. Els nens i les nenes són increïbles. Havien viscut moments de tot i alguns força complicats. De vegades el Tió els havia vist plorar, de tristesa, de por i fins i tot de ràbia. Tot i així, van afegir les reines magues, des del primer dia confiaven que tot aniria bé i ho compartien des de finestres i balcons. Darrere les mascaretes sempre hi tenien un somriure a punt. Eren valents i valentes. Les nenes de Cal Caganer i la Pastora portaven un parell de dies confinades esperant els resultats de la PCR. Per sort, la colla del pessebre eren del mateix grup bombolla i ja els havien tret de la capsa per deixar-los damunt el moble de sempre. Ja ho deien al gremi de figuretes. Aquell any estaven sortint abans. L'home dels nassos tenia les orelles ben vermelles i no donava l'abast amb tanta mascareta. En duia tantes com nassos tenia. Per sort, l'any ja s'acabava i cada dia n'hi quedava un menys. Des de Rússia, la babuixca valorava l'esforç que feien els més menuts i les més menudes per mantenir aquell virus a ratlla i tenir cura dels més grans. Estava convençuda que tard o d'hora tornarien les abraçades, els petons i les moixaines amb les persones que tant estimaven. Quan la reunió es va acabar, tothom sabia què havia de fer. La plataforma es va tancar i la màgia va començar. Els missatges sortien a milers, en forma de flocs de neu i de guspires de llum, de petites bombolletes i de núvols de colors, de carícies dolces que viatjaven amb el vent i de gotes tèbies de pluja d'argent. La fada dels desitjos també s'hi va afegir, llançant petits petons pintats que repartien amor i tendresa allà on anaven a espetegar. Tot eren missatges de pau i de confiança, que només qui tenia cor d'infant sabria desxifrar. I els feien saber que, tot i que algunes de les seves preguntes encara no tenien resposta, amb una mica de màgia i d'il·lusió ho farien possible. Aquell Nadal seria excepcional.